va quedar més bé del que mai poguéssiu fer. I el pedrot pel meu carreu? Dalt del carro el trobareu. No n'heu vist mai cap d'igual, en palau o en catedral. Comproveu si ja compleu. Com negar-ho, si és tan cert? És la pedra més bonica que hagi vist i la més rica. Heu complert com un senyor i jo sóc un bon deutor. Deixeu-me ara treballar i passeu demà a cobrar. Com que sou bon pagador i jo millor cobrador, no us puc pas fiar ni un dia. Em sap greu, però el qui fia té el negoci condemnat. Cal cobrar sempre al comptat. Però llavors, qui tallarà la pedra per coronar el temple encarregat per la gent del veïnat? No m'haureu deixat complir amb els tractes que vam dir. Aquells tractes no eren res. El meu pal que és més de pes. O veniu amb mi de grat, o vindreu arrossegats!